M'agrada el circ perquè és l'art més antic del món, perquè és l'art que tothom pot entendre, perquè és l'art que ensenya que les persones treballant i esforçant-se poden millorar i, per tant, gràcies al circ, millorem la nostra espècie, l'espècie humana. M'agrada el circ perquè el pallasso hi pot treballar dintre, perquè el sentit de l'humor també és un sentit comú, que és el que devia, que és el que defineix el món del circ. Per això m'agrada el circ. A mi m'agradaria, el circ d'aquí 10 anys, m'agradaria que el circ d'aquí 10 anys fos un circ molt gros, on hi participessin gent de totes les cultures, de totes les races, de totes les religions, on el seu objectiu fos fer feliços els altres. Aquest és el circ que m'agradaria dintre de 10 anys.